Bon dia, classe de quart. Avui estudiarem el feudalisme, avui repassarem el feudalisme. Val? Recordeu que en l'alta edat mitjana, entre els segles V i XII, aproximadament als segles IX i X, n'hi ha una gran inestabilitat causada per les guerres, les invasions, etc. No? Aquesta inestabilitat provoca, d'una banda, que les ciutats es queden pràcticament deshabitades, si ja s'havien deshabitat des de l'enfonsament de l'imperi romà, ara encara més, i que la majoria de les persones vagin a viure al camp, no? I provoca una divisió de la societat en tres estaments, cada estament amb una funció social que fer, val? Això és el marc teòric. Per una banda està la noblesa. La noblesa té la funció de protegir a la resta. Són els que tenen les armes, són els que saben lluitar, són els que són els cavallers, a la fi i a la cap, no? D'altra banda està el clergat, els membres de l'església, els bisbes, els sacerdots, els monjos, les monges, etc., que són els que es dediquen a pregar per la salvació de l'ànima de la resta, també a custodiar la cultura, a protegir els llibres, ja que la població cada vegada és més analfabeta, cada vegada té menys oportunitats d'educar-se, no? I després estan els no privilegiats, que són tots la resta de persones. Per una banda estan els artesans, són una minoria perquè les ciutats són molt xicotetes, i per altra banda estan els camperols, que són la gran majoria de la població. Aproximadament el 90% de la població es dedica a l'agricultura. Els camperols són els que mantenen als altres dos grups, a la noblesa i al clergat. Els regnes poden ser més o menys grans, però la realitat és que el rei no controla directament tot el territori. El rei no té un exèrcit suficientment poderós per a acabar amb totes les amenaces i, per tant, el rei ha de confiar en la noblesa, que són els que administren cada xicoteta porció de territori que compon el regne. Aquestes porcions, no sé si vos en recordeu, però s'anomenen feus. La paraula feudalisme ve de la paraula feu. Val? Dins del feu n'hi ha diferents elements que ara esmentarem. Un feu sempre té un poblat o més d'un poblat, normalment parlem de nuclis xicotets de població, i un castell. El castell és el lloc en el qual viu el senyor amb les seues tropes o les seues mesnades, és a dir, amb el seu xicotet exèrcit per a defensar el territori que controla dels atacs o les invasions que puguen arribar. El senyor feudal té una sèrie de terres que explota ell directament. Normalment les millors terres del feu les té en propietat el senyor feudal. No és que ell treballi les terres, és que els camperols dels poblats estan obligats a treballar durant certs dies a les terres del senyor, a la reserva senyorial. D'altra banda estan els masos. Els masos són la gran majoria de les terres que n'hi ha dins d'un feu. Són terres que exploten els camperols i poden beneficiar-se dels productes que els dona la terra, però han de pagar un cens, han de pagar una part de la collita al senyor feudal. I han de pagar també a l'església un delme, han de fer prestacions personals, és a dir, no parlem de propietat privada com avui dia, parlem de propietat vinculada. És propietat que té el llaurador i que pot passar al seu fill, però que realment és el senyor feudal qui rep una part de la collita a canvi de deixar-los explotar aquestes terres. També estan els alous. Els alous són terres que tenen camperols que no estan lligats al senyor feudal. Són terres que podem dir, entre cometes, que són propietat privada d'ells i no han de pagar rendes al senyor a canvi d'explotar els alous. Són les seues pròpies terres. Els camperols que tenen la propietat dels alous són els camperols lliures i els camperols que han d'explotar els masos són els serfs. Evidentment, la situació dels camperols lliures sol ser molt millor que la dels serfs perquè no han de pagar aquesta quantitat extra al senyor per l'explotació de les seues terres. A banda d'això, tenim els monopolis. Monopoli és una cosa que una persona té el privilegi d'utilitzar o de treure rendiment d'això. El senyor té el monopoli dels molins i dels ponts. Són els dos monopolis més habituals. Què vol dir això? Que n'hi ha un molí al poblat. Ningú pot construir un altre molí. I els camperols, cada vegada que van a moldre el seu gra al molí, han de pagar una xicoteta quantitat, però bueno, una quantitat de gra, han de donar una quantitat de gra al senyor. És a dir, el senyor es beneficia de l'explotació d'aquest molí. També els camperols estan obligats a creuar per un pont i cada vegada que passen pel pont han de donar una part de les mercaderies que porten
també a la guàrdia del senyor. És a dir, que el senyor es beneficia del molí, del pont i d'altres monopolis que puga establir. Val? També hi ha una sèrie de terres que no són ni del senyor ni dels camperols, són del feu, i poden explotar, diguem, els camperols lliurement. Són els boscos i els prats. Poden agafar fusta, poden caçar animals, poden portar a pasturar el seu ramat als prats i no han de pagar res a ningú. Són les terres comunals. Aquestes terres permetissen als camperols extraure complements, coses que ajuden a subsistir. Estem parlant del senyoriu territorial, és a dir, els privilegis que té el senyor pel fet de controlar un territori, val? Per tenir la possessió, diguem, entre cometes, d'un territori del feu. Però d'altra banda està el senyoriu jurisdiccional, és a dir, els privilegis que té el senyor pel fet de ser la màxima autoritat dins d'aquest territori. Bàsicament els dividim en tres grups. D'una banda està jutjar. El senyor és la màxima autoritat, és el jutge suprem del feu. I si el camperol té un conflicte amb el senyor, a la fi i a la cap, és ell qui té el poder de decidir el que està bé, el que és correcte i el que no ho és. El senyor pot arribar a portar a la forca, pot arribar a manar l'execució d'un camperol. D'altra banda, està el privilegi d'implantar ordres. Com ell és la màxima autoritat, pot implantar ordres dins del feu. Normalment les ordres tenen que veure amb qüestions de caràcter militar, caràcter logístic, però també poden ser coses que a la fi porten els camperols a pagar encara més quantitat de diners al senyor. I tenim, que ja hem nomenat, el grup dels monopolis o el privilegi de posar impostos. El senyor pot cobrar per l'ús de determinats serveis dins del feu i pot implantar una sèrie d'impostos també amb aquesta funció. De tot el que produeix un camperol, un serf, durant tot l'any, en realitat es queda molt poc. Ha de pagar primerament les primícies, que són les primeres collites, els primers productes que dona la terra. Han de pagar-los al senyor. Per altra banda, ha de pagar el cens, que és la part més substanciosa, la part més gran de la collita que ha de pagar al senyor, que és aproximadament un terç de la collita. Han de pagar el delme a l'església, un 10% de la collita han de donar-lo a l'església. I han de pagar cada vegada que utilitzen el molí o que passen pel pont un percentatge de les mercaderies que porten. És a dir, que al final es queda, podríem dir que aproximadament un 35% de la collita. Val? A banda d'això, han de treballar determinats dies a la reserva del senyor. N'hi ha dies en els quals no poden treballar als seus camps. Han d'anar-se'n a la reserva del senyor i treballar les terres, la reserva senyorial del senyor feudal. És cert que poden fer ús de les terres comunals. Poden extraure fusta, poden caçar animals, poden portar a pasturar al seu ramat ahí, i això els pot ajudar un poc a subsistir. Evidentment, els anys de bones collites, normalment una família camperola subsisteix sense massa problemes, però n'hi ha anys en els quals n'hi ha una riuada, o n'hi ha sequera, o n'hi ha circumstàncies que fan que les collites siguin roïnes. En aquests anys han de pagar igualment les contribucions al senyor i a l'església, i la família camperola pot passar-ho realment mal per tal de subsistir, pot passar fam. La fam és un fenomen molt habitual a l'edat mitjana i és una circumstància que els deixa més febles de cara a futures malalties, guerres o problemes que n'hi hagi. Les condicions dels camperols no són igual en totes les zones. N'hi ha zones en les quals tenen menys càrrega d'impostos, tenen que pagar una part més xicoteta de la collita, que normalment són les zones de repoblació, que els donen certs privilegis o una situació millor als camperols, i les zones que normalment es situen al nord de la península, les zones primitives de la marca hispànica i del regne d'Astúries, n'hi ha condicions que són pitjors. I n'hi ha, a més del factor de pagar més quantitat de la collita, n'hi ha un factor d'humiliació, de condicions que tenen el sentit de fer que el senyor es sentisca superior als camperols i d'augmentar aquesta humiliació, aquesta submissió. Vos en recordeu dels remenses catalans, per exemple? I amb això acabem aquest xicotet repàs del feudalisme. Escaparon aire, tierra y mar, insumisos de un país feudal.